Què tal, com estan? Són 3:45 de 2 de la tarda del dijous 20 de febrer de 2020. Saludem en directe els espectadors de l'Ara i saludem aquí al plató del nostre diari, l'Eulàlia Reguant. Què tal, senyora Reguant? Benvinguda. Bon dia. Com segurament recordaran, Eulàlia Reguant va ser una de les testimonis que va comparèixer al judici d'ara fa un any al Tribunal Suprem i segurament ho recordaran perquè no va deixar de ser un moment accidentat de tot aquell, de tota aquella vista oral. Es va negar a contestar les preguntes de Vox, a més de demanar de declarar en català. En aquella mateixa declaració vostè va dir jo assumeixo les conseqüències. Bueno, doncs les conseqüències són, entre altres coses, que dimarts que havia d'anar a Madrid a declarar, no? Sí, les conseqüències van ser una multa de 2.500 euros que va pagar la Caixa de Solidaritat de la CUP i el procediment judicial per desobediència greu que està en fase d'instrucció i que dimarts m'obliga a mi a anar a declarar i que en els propers dies també ho farà Antonio Baños. Yeah. No, estic per preguntar-li quina és la seva línia de defensa, però en realitat l'afer és molt prim, no? Sí, l'afer és molt prim i la línia de defensa és clara, és objecció de consciència, ho vam dir en aquell moment i ho seguim defensant ara, i alhora la línia de defensa vol posar també o vol assenyalar que la presència de Vox com a acusació popular en aquell judici no era una anomalia, sinó que formava part d'aquest engranatge de l'Estat per construir un judici polític i que formava part i forma part també d'aquesta connivència que ha existit al llarg de molts anys entre la judicatura i l'extrema dreta o certs partits polítics a l'Estat, d'aquesta no depuració en el seu moment del franquisme. No? I la voluntat és poder aportar aquest element més a la lluita antifeixista a l'Estat i aquí al Principat i sumar amb el màxim de moviment antifeixista que hi hagi, no? És a dir, assenyalar a l'extrema dreta des de tots els fronts possibles. Aquestes conseqüències que vostè deia que estava disposada a assumir li poden comportar una pena de presó? Sí, ho sabíem abans d'entrar a la sala segona del Tribunal Suprem i, per tant, ho assumim, no? Per això els dos vam dir, crec que cadascú amb les seves paraules, però jo vaig dir assumint les conseqüències i ja les sabia. Bueno, una pena de presó inferior a 2 anys que aleshores no implicaria entrar a la presó. Exacte. Vostè hi anava com a testimoni de Jordi Cuixart. Jo hi anava com a testimoni de Vox i de Jordi Cuixart. O sigui, Antonio Baños i jo estàvem citats també com a testimonis de Vox. Sap per què? Testimonis de Vox per la llibreta, per haver assistit a algunes reunions que estaven recollides a la llibreta. A la llibreta. No, li pregunto això de Jordi Cuixart perquè no sé si ha vist el fiscal que li ha dit a la jutja, és que aquest senyor no sap anar dit, aquest senyor té distorsions cognitives, aquest senyor hauria de fer, hauria d'expressar penediment i gairebé entrar en un procés de reeducació perquè continua dient que el que va fer no és delicte. Com ho veu, això? Bé, jo crec que és la constatació clara que estem davant d'un procés polític que era un judici polític que existeix persecució ideològica. Però jo aquí faria dues reflexions. Una, avui, fa una estona, de fet, David Fernández recordava en un tuit com crec que era el cap de la Guàrdia Civil el 12 d'octubre o sí, crec que era en la celebració del 12 d'octubre i era el cap de la Guàrdia Civil o algun càrrec destacat de la Guàrdia Civil que deia lo volveremos a hacer. Sí, era el cap de la Guàrdia Civil a Catalunya, sí, correcte. Sí. Per tant, ell també té distorsions cognitives, seria la pregunta de fer-li al fiscal, és a dir, perquè el que referia era tornarien a desplegar-se per tot el territori, a apallissar la gent l'1 d'octubre, etc. Per tant, no, aquí és l'element. I l'altre té a veure la pròpia defensa de Cuixart, prèviament al judici del Tribunal Suprem, de fet també en l'escrit de defensa, ja senyalaven que la presència de Vox com a acusació popular, no, el que feia era acceptar una part que el que fa és discriminació ideològica, per dir-ho d'una manera, no? Algú que nega drets fonamentals i el que fa és, per tant, fer virar tot el tribunal i, per tant, ja condiciona que allà dins es pugui fer un procediment just. Crec que les declaracions d'ara de la Fiscalia o l'escrit ara de la Fiscalia és una mostra més del que ha estat tot aquest procés des del principi i el que pot ser la resta de procediments judicials que hi ha oberts encara. Vull dir, des del jutjat número 13, el TCJ,
tots aquests on Vox i on aquesta fiscalia és part activa en l'acusació. Bé, això serà dimarts que ve a Madrid. Eulàlia Reguant haurà de declarar. Dimecres a Madrid, avui hem sabut, aquest matí hem sabut, que finalment començarà el diàleg entre governs, entre el govern espanyol i el govern català, després de l'acord al que han arribat Pedro Sánchez i Quim Torra. Quina és la seva valoració del que pot passar a partir de dimecres? No tinc molt clar què pot passar a partir de dimecres. El que és evident, no, és que partim d'una taula de diàleg que no deixa de ser un acord entre partits per facilitar la governabilitat a l'Estat. Aquesta, entre la taula Esquerra és fruit, i PSOE. La taula és fruit d'aquest acord entre el Partit Socialista i Esquerra Republicana per facilitar la governabilitat a l'Estat, que ha tingut efectes immediats en la desmobilització també, o en un cert en ralentir, per una manera, de l'organització de la gent. Veníem d'una tardor molt calenta, i mai millor dit, i hem vist què ha passat ara, mentre veiem que la repressió no atura. No? Per tant, posar moltes expectatives en aquesta taula, malgrat entenem que per alguna gent n'hi pugui haver, és fer un flac favor ara mateix al país. No neguem que el diàleg ha d'existir i és bo que existeixi, però la pregunta és en quines condicions afrontem aquest diàleg, i ara mateix, com a mínim des de la part catalana, no és en les millors condicions. Ja. Dilluns va haver una reunió al Palau de la Generalitat on la CUP va assistir i el president Torra hauria fet una proposta sobre els continguts de la part catalana, i pel poc que ha transcendit també es va parlar de la composició de la part catalana. Quina és la contribució de la CUP en aquesta taula, on estan absolutament al marge? Bé, jo estic ara mateix fora dels espais, per una manera de direcció, de presa de decisió del dia a dia de la CUP. Participo de la meva assemblea local, que feia temps que no tenia temps de fer-ho. Per tant, el detall de la reunió de dilluns no el sé, si el que he llegit als mitjans de comunicació. Tinc molt clar que l'aportació de la CUP és posar sobre la taula el que deia, no? La no generació d'unes expectatives que el que poden provocar és més frustració encara en el moviment popular independentista, que ja existeix aquesta frustració, i per tant que com més frustració generem és pitjor, que el que cal, i és amb les propostes que ens vam presentar a les eleccions estatals, és posar al centre allò que pot resoldre el conflicte polític, que té a veure amb l'exercici del dret a l'autodeterminació, amb l'amnistia per totes les represaliades i amb un viratge de les polítiques socials a l'Estat, on es reconeguin molts dels drets socials que ara mateix són negats. I aquesta és l'aportació que fa la CUP allà on va. I allà on va i on es plantegen possibles solucions al conflicte polític. Són aquestes tres. I si això no està sobre la taula, entenem que el conflicte no es resoldrà. I potser el que es provoca és adormir-lo, però adormir-lo no és solucionar-lo. Ja. Que seguin dimecres amb una taula Sánchez i Torra i les delegacions que finalment acordin, és sit and talk? És el sit and talk que reclamava la gent? La gent reclamava un sit and talk vinculat a l'amnistia i a l'autodeterminació. Això és el que demana Torra. És a dir, si ell porta això sobre la taula, sí que és el sit and talk. Sí, la pregunta és saber si el govern de l'Estat està disposat a parlar d'això o no, i de moment tots els missatges que ha llançat és que no està disposat a parlar d'això, i que posar això sobre la taula és fer un xantatge o començar malament la taula. Però jo recordo, la gent es mobilitzava amb uns cartells que posaven amnistia, autodeterminació, sit and talk. Pues aquestes són les eines de... Per tant, si no hi ha això sobre la taula, aquest diàleg què és? Aquest diàleg és un diàleg entre governs que en algun moment s'assembla més a les propostes de Zapatero de fa 16 anys que al moment polític i a l'evolució política que ha viscut el poble català. I l'altre element és que seguin, pot ser positiu, però cal que aquí la gent continuem, no? I que per tant hi hagi una expressió clara de quina és la voluntat. Aquesta setmana hem vist com més de 200 persones han passat a declarar o han estat citades a declarar a la Guàrdia Civil,
i en el fons ho hem interioritzat com una cosa pràcticament normal, i és molt greu. És molt greu que la repressió continuï, és molt greu que cada cop hi hagi més gent en processos, ni que sigui administratius, per haver-se mobilitzat, per defensar drets fonamentals, per defensar l'exercici del dret a l'autodeterminació, per defensar la llibertat dels presos i les preses polítiques, per defensar el retorn de les persones exiliades. Ara fa un moment em parlava que m'ha dit adormir el conflicte no és solucionar-lo, no? I que un dels efectes que pot tenir la constitució d'una taula de diàleg és una certa desmobilització o una continuació de la desmobilització. Però què està fent la CUP per mobilitzar el carrer? La CUP ha estat tot aquest temps on la gent s'ha preguntat de manera sistemàtica on estava la CUP. Sí, hi havia dues preguntes, on és el tsunami i on és la CUP, sí. La CUP portem, jo crec, 2 anys després de les eleccions del 21 de desembre, treballant molt probablement des de la discreció, i potser ha estat un error, però enteníem que era el que ens tocava fer, en una lògica de construir mobilitzacions al màxim d'àmplies possibles i mobilitzacions que no fossin només reactives, sinó que servissin també perquè la gent s'organitzés, perquè la gent comencés a participar de manera més activa en la presa de decisions, però que, no, que servissin de motor de canvi, que no, perquè a vegades ens quedem en la mobilització reactiva, que és necessària i que serveix per expressar també la ràbia que en molts moments hem sentit, però que cal també començar, no, a treballar en aquesta idea de no només ser reactius, sinó ser, i no propositius de llançar propostes, sinó d'organitzar-nos i de generar alternatives. Hem fet moltíssimes propostes, hem treballat en molts espais, construït conjuntament amb la resta d'organitzacions, per una manera, les mobilitzacions de l'inici del judici. Hem treballat per acompanyar els sindicats en les vagues generals que s'han convocat. Hem procurat també donar resposta i acompanyar a totes els milers de persones represaliades que hi ha hagut aquest temps. I la CUP, és cert que veient el panorama polític, entén que cal una reflexió profunda i, per tant, començar a construir una proposta política que incorpori aquestes dues coses, incorpori la mobilització, incorpori l'organització i incorpori preparar-nos pels embats que han de venir, perquè o sigui, és ineludible que n'hi haurà d'haver més d'embats si el que volem és garantir un mínim de drets en aquest país. I ja la tenen, la proposta? L'estem treballant, vam començar l'any passat, alguns diran que potser som lents, jo crec que les propostes, quan estiguin al màxim de treballades, discutides, és millor. Vam començar abans de l'estiu amb una Assemblea Nacional a Celrà, on ja vam marcar algunes de les línies, i continuem treballant. Esperem en les properes setmanes començar a tenir una proposta política per explicar més en detall. El juliol vam explicar part de la proposta política, però continuem treballant-la. La dificultat per presentar a la societat una proposta política té a veure amb... Encara estem païnt l'1 d'octubre, tot i que ja ens acostem als 2 anys i mig, i fins i tot, quina ha de ser l'estratègia de la CUP? És a dir, estan desorientats? Jo crec que no estem desorientats. El que sí que és cert és que els efectes col·laterals de l'1 d'octubre en el xoc emocional que ha viscut el país afecten a tothom. El xoc emocional que va viure el país va afectar també en els resultats del 21 de desembre, ha afectat a Esquerra Republicana, ha afectat a Junts per Catalunya, ha afectat a Òmnium, ha afectat a l'ANC i sí, ha afectat a la CUP. I molt probablement això ha provocat que en determinats moments les nostres crítiques, que molta gent potser esperava, no les hagin fet de manera més pública. Ha estat molt difícil en aquest país durant tot aquest temps fer una crítica política quan s'associava crítica política a criticar els presos o els exiliats. I són dues coses diferents. Els presos polítics i les preses polítiques i les exiliades polítiques són també nostres. Ara bé, hem de poder fer crítica política i crec que durant tot aquest temps doncs a nosaltres també ens ha costat, per això que deia, perquè s'associaven les dues coses i s'ha convertit doncs, en una espècie de carreró sense sortida on era difícil. Jo crec que ara és tard ja, però és necessari poder fer aquesta crítica política
entre totes, poder discernir què és solidaritat antirepressiva de què és política, poder fer propostes que siguin genuïnes de la unitat popular, de l'esquerra independentista i anticapitalista, i que a partir d'aquí puguem construir horitzons compartits amb qui vulgui construir horitzons compartits. No serà que els pesa l'evidència que el gran gruix de la repressió l'han acabat pagant Junts per Catalunya i Esquerra i no pas vostès? No, perquè no entenem la repressió. En termes de presos i exiliats. Sí, no hem volgut entendre mai, i no hem entès mai, la repressió en una lògica d'haver afectat a partits, ha afectat a persones amb les que nosaltres vam compartir, amb les que nosaltres vam construir un camí conjunt. I per nosaltres també són, i ho torno a dir, els nostres represaliats, però també no podem obviar que en aquest país hi ha milers de persones represaliades, moltes que venen del moviment popular independentista que... D'acord, doncs, però no eren, no, part del, no eren el president, no eren el vicepresident, no eren els consellers, clar, evident, no eren el president d'Òmnium ni el president de l'ANC. Evidentment no? Són gent anònima que no té tampoc el mateix coixí a nivell de solidaritat ni de visibilitat que han tingut ells. És evident que les sentències o les penes demanades són diferents també, no? Però que hi hagi centenars de persones en processos administratius... Però no tots processos... són de la CUP, no? No. Jo, però és que el que nosaltres volem distingir és la repressió, no la podem ubicar en una lògica de colors polítics. Té a veure la repressió amb un moviment que és transversal i que la gràcia del moviment, de cara també a poder-nos explicar arreu, a nivell internacional i a nivell intern, és la seva transversalitat. Per tant, que parlem de la repressió en clau de color polític, ens fa un flac favor a l'hora de blindar-nos de cara a construir un nou horitzó polític compartit. I quina és l'autocrítica o la crítica que farien ara a Junts per Catalunya i Esquerra en relació a l'octubre del 17? Jo crec que hem de poder començar a dir que... El convido a fer-ho. Sí, que el de la llei a la llei no era així, que els 18 mesos no eren així, que potser no es va explicar tot prou bé ni les dificultats de tot plegat i el que s'ha provocat és generar frustració, que no es va tenir en compte per desconeixement o per tenir un punt de naïf en certes coses que un estat davant de la dissidència sempre es blinda i es protegeix i que per tant no es va tenir en compte la naturalesa tampoc de què és l'estat espanyol en lògica repressiva, que això s'ha de poder explicar de la mateixa manera que s'ha de poder explicar o s'ha de poder criticar que aquests dos anys la batalla per l'hegemonia política l'han tingut aquests dos partits i s'han dedicat sistemàticament a mirar-se de reull. I per tant, en lloc de fer propostes per tot el país o mirant al país i escoltant també el que el moviment popular o la gent mobilitzada posava sobre la taula, ha acabat reaccionant en una lògica de pugna partidista. Qui té la culpa de que s'hagin mirat de reull, Esquerra o Junts per Catalunya? Els dos. L'ha decebut? L'han decebut? Jo crec que la seva batalla per l'hegemonia o que es miraven de reull és prèvia, no? Ja ve aquesta... Bueno, aquesta forma és de tota la vida. Els partits sempre es miren de reull. Jo diria que la construcció de Junts... Sobretot quan pugnen pel mateix espai, no? La construcció de Junts pel Sí no deixa de ser ja aquesta batalla, no? Per l'hegemonia del sobiranisme al país. M'han decebut... Tampoc esperava molt més, però crec que en determinats moments han tingut poca alçada de mires, no? I hem vist coses que a ningú li han agradat i on molt probablement la CUP també ha acabat sent actor d'això que hem vist que no li agradava perquè si et posicionaves, al costat d'un. O sigui, era, no? És la CUP sempre ha estat el que... Ho diu amb el vot del president Torra, per exemple? Podria ser amb el vot del president Torra, amb els diputats suspesos, amb la investidura de Carles Puigdemont fallida, que jo crec que aquí és un dels moments claus on, no, podem dir que el procés, tal i com el coneixíem, o el cicle tal i com el coneixíem, s'acaba, no, i que s'ha allargat 2 anys,
Però si la CUP defensa el vot del president Torra és la CUP s'alinea amb Junts per Catalunya. Si la CUP diu si la CUP defensa el vot del president Torra perquè defensa el vot del president Torra, no perquè s'alineïm cap dels dos actors, perquè aquí tothom, els dos actors, hi han jugat en clau electoral. Posats a fer crítica, es van equivocar a la CUP quan no van investir Jordi Turull? Jo diria que no. N'hem pogut parlar també amb Jordi Turull. Jo crec que ell, l'entrevista del Fax de fa uns quants dies, diu que n'ha parlat amb els diferents diputats i exdiputats de la CUP que hem passat per allà. Jo crec que vam prendre una decisió molt precipitada, com la decisió de presentar Jordi Turull com a president va ser molt precipitada pel que hi havia. És difícil pensar si ens vam equivocar o no, perquè crec que hi ha una part que la gent ens diu que si l'haguéssim investit no hagués entrat a la presó, i jo estic plenament convençuda que igualment hagués entrat a la presó, que la naturalesa d'aquest procés era aquesta, no? I que d'això no ho haguéssim salvat. Que haguéssim tingut un president a la presó i haguessin canviat coses? Bé, molt probablement faltava saber què estàvem disposats a fer tothom si passava, no? Que si investíem a Jordi Turull president i entrava a la presó, cap de 48 hores preníem per manera el Palau d'Hivern o no. I aquí és on, no? A vegades ens quedem, i ha passat en l'espai de l'independentisme, ens quedem en el curtterminisme, no? En la necessitat de prendre decisions immediates sobre què fer l'endemà, i el problema és que la mirada a mig termini i a llarg termini no l'estem posant, i les decisions del curt condicionen el llarg. Per tant, és necessari que pensem quin horitzó estem o volem construir i a partir d'aquí anar prenent les decisions. La CUP està perdent algun llençol en les bugades de cada dia, perquè llegeixo que gent com Julià de Jòdar, que va ser diputat de la CUP, Pep Riera, que va ser líder de l'Unió de Pagesos, o Eudald Carbonell, a l'òrbita de la seva formació, han subscrit un manifest de suport a Puigdemont o al lideratge de Puigdemont. I m'agradaria saber també com ho veu. Jo diria que, o sigui, vaig veure la notícia, vaig veure també a Twitter Julià de Jòdar explicant una mica la seva intenció de per què havia firmat aquest manifest, dient que ell votarà a la CUP. Jo crec que el lideratge de Carles Puigdemont com a president de la Generalitat, com a president a l'exili, ningú el discuteix. Jo crec que és la millor carta de presentació que hi ha ara mateix a nivell internacional, perquè tothom coneix a Carles Puigdemont i tothom sap quin és el procés repressiu que està visquent. I gràcies a la situació de Carles Puigdemont es coneix la situació de Catalunya i no a l'inrevés. I per tant, aquest element l'hem de tenir clar. L'altra cosa és que hi hagi qui vulgui construir una organització política en clau electoral al voltant de Carles Puigdemont, i aquí és on nosaltres, el que nosaltres no compartim. Jo crec que Julià de Jòdar, Eudald Carbonell o el Pep Riera són lliures de prendre les decisions que creguin. Crec que dissabte fan una trobada, no? O el manifest aquest era per convocar una assemblea, i veurem què en surt exactament. Hi haurà eleccions, no sabem quan, però el president Torra va donar la legislatura per acabada, naturalment la CUP es presentarà. Ja tenen candidat? No tenim candidat. Estem treballant i s'està treballant fruit dels debats de l'Assemblea Nacional de Celrà al juliol, però en processos interns de debat també a les assemblees locals, en quina proposta política posem sobre la taula, i un cop hi hagi la proposta política serà trobar les millors cares o les millors persones per dur a terme aquesta proposta política. Vostè hi serà? No en tinc ni idea. No sé, no se m'acut ningú ara mateix per dir, no, aquesta persona hi serà segur. No ho podria dir pel que deia. Ja. Hi haurà les millors persones en funció de la proposta política que decidim. Li diré una cosa que em va arribar l'altre dia. Un em va dir, diu, estan buscant un David Fernández. I després, al cap de dos dies, em van dir, estan buscant el David Fernández. Jo crec que el David ha estat bastant clar en algun moment que se li ha preguntat. El David és un valor indispensable, jo crec, en aquest país, i és un valor indispensable estigui on estigui. No? El David, jo crec que tothom li diu torna a la política, el David no ha deixat mai la política com
molta de la gent que ha passat per la CUP, ningú deixa la política. Llavors, el David hi serà sempre. Vol dir que estarà a llistes? No necessàriament. Yeah. Poden buscar gent independent, coneguda? Buscarem gent que comparteixi el nostre projecte polític i la proposta política que fem, i evidentment hi haurà, jo crec que sí, que hi haurà cares, algunes conegudes per la gent, d'altres lideratges que té la CUP que no han transcendit mai, una combinació de tot el bagatge polític de la Unitat Popular i de l'Esquerra Independentista, que n'hi ha moltíssim en aquest país. L'oferta pel vot independentista es multiplicarà, apareixerà molt probablement primàries, l'espai de Jordi Graupera, tot això els amoïna des del punt de vista de l'expectativa de vots? Jo crec que hi hagi projectes polítics que es construeixin és legítim i positiu, també, no?, demostra una mica aquesta inquietud que s'ha generat en aquest país el darrer temps, i és positiva. Ens preocupa, bé, és evident, no?, hi ha més opcions independentistes, també molt probablement és que hi ha diferents estratègies independentistes, veurem quina és també la que recull més vots, però quina és la que se sap explicar millor, la que també explica, no?, o fuig de relats màgics que n'hem viscut molts al llarg d'aquests anys en els processos electorals. Yeah. Durant molt temps la CUP es va limitar a fer política municipal, després van fer el salt al Parlament i després de molt temps van entrar al Congrés dels Diputats. Aparentment anaven a bloquejar el sistema, no recordo exactament ara com era la frase que feien servir, però alguna cosa així, però els veiem participant amb regularitat de plens i de comissions, fins i tot. Era això el pla previst? Anàvem a hackejar el sistema. Sí. Era això el pla previst? Vam dir que participaríem de tot allò que, no?, que creguéssim en... O sigui, que en cada moment servís per posar sobre la taula les reivindicacions de l'amnistia, l'autodeterminació i la conquesta de drets socials. També és cert, ha començat fa poc la dinàmica al Congrés habitual, aquests dies estan compareixent tots els ministres a les comissions i per tant té sentit polític participar de totes les comissions. Poder analitzar el pla de govern d'un ministre i poder-li posar miralls a la cara, com doncs, fa pocs dies va fer l'Albert Botran parlant de migració o la Mireia Bahí, a Marlaska, etc., és positiu i és necessari. Val. Sí, que li sembla que entra dintre del pla previst. Sí, i que ja va dir que quan les comissions facin el seu funcionament ordinari, decidirem en cada comissió en funció que hi hagi si té sentit ser-hi o no ser-hi. A vostè li sembla que el govern d'Espanya és un govern social comunista? Ni molt menys. Em sembla que és un govern... Pot definir-lo ideològicament? No sé definir-lo ideològicament. D'esquerra? Jo diria progressista. Però... Hi ha un ministre comunista, Alberto Garzón. El nom, o sigui, jo diria que hi hagi un ministre no impregna tot el govern de comunisme. Això no passava des de la República Espanyola, eh? Sí, sí, però la gràcia està en les polítiques que es fan, no en qui hi ha. Doncs, què tinc per aquí? Han augmentat el salari mínim, es plantegen despenalitzar l'eutanàsia, volen castigar l'enaltiment del franquisme, això és progressista. Pugen les valles a la frontera sud, els anuncis d'apostes en els partits de futbol de primera estaran permesos, hi ha de tot. És positiu pujar el salari mínim? Sí. També a vegades, no?, es fan afirmacions com molt grandiloquents amb aquesta voluntat de... Bueno, no, això ja està afirmat, sí, en patronals, sí, i sindicats. Vull dir sí, que... però que de moment el pugen poc. Jo no dic... Nosaltres això ens sembla... Sí, segur, segur. Vull dir que nosaltres això, que es pugi el salari mínim, és indispensable, vaja, evidentment. Però vull dir que vostè... Però no li sembla més progressista que els governs que ha fet el PSOE a Espanya normalment? Jo crec que haurem d'anar veient com evoluciona. I quines expectatives es generen i quines frustracions també es generen. Això vol dir
Ens semblarà malament tot el que facin? No. Vol dir que analitzarem proposta per proposta. Vostè m'ha posat unes que poden ser positives i jo em poso algunes que crec que no mostren el caràcter que deia tenir aquest govern. Finalment, senyora Reguant, fa poques setmanes vàrem entrevistar en aquest mateix plató la seva companya al Parlament, Mireia Boya, que a propòsit de tota la seva dolorosa peripècia en el cas de l'assetjament psicològic que va patir, va comentar això que li convido a veure. Jo el que vaig demanar a l'organització és que almenys fes algun tipus d'autocrítica pública de no ho vam saber fer prou bé quan tu vas dimitir. També per això faig aquest llibre, no? Perquè jo necessito reparar-me d'aquesta part més col·lectiva. I em sap molt greu dir-ho perquè, com deia abans, la tasca a nivell de polítiques feministes i d'inocular que cal el feminisme en aquesta societat que han fet totes les CUPs ha estat ingent. Estava dolguda amb la CUP, la senyora Boya. Vostè, com ho veu? Entén que se senti així? Sí, puc entendre. Vull dir que no ha passat una... En relació al partit, ja no parlo sí, de l'assetjament. Sí. No, però que té tota... O sigui, acaba tot, no?, una mica relacionat. Sí, puc entendre que ho hagi passat malament i que, per tant, pugui considerar que en algun moment la CUP no ha estat a l'alçada. Jo crec que de tot, tots n'aprenem i crec que el Carles Riera fa pocs dies, també poc després d'aquesta entrevista, en una altra entrevista, va dir podríem haver fet les coses diferents, doncs molt probablement sí. Ara ho diu també la Mireia, vull dir, la CUP conjuntament amb Bildu és l'única organització política que té un protocol d'agressions masclistes, que ha fet un treball i que continua fent, que no deixem de fer perquè sabem que tenim molt a millorar i molt a aprendre per abordar aquesta realitat que existeix. I alhora jo crec que la Mireia ha fet un exercici que és pioner també, que és explicar públicament, no? És a dir, en el moviment feminista durant molt temps i en tota la societat aquestes realitats han estat amagades i és positiu i necessari que es vagi explicant i es vagi posant sobre la taula. Ella es queixava d'això, de que en el partit hi havia silenci i que li havien recomanat silenci o li havien demanat fins que al final no va poder més. Deia ella, em queixo que el món polític és molt poc humà, que els polítics hem de ser robots a les ordres d'un partit. Vostè ho ha viscut així, això? Jo no he viscut això. És evident que hi ha situacions i que les dues vam viure una legislatura que era més aviat complicada, on vam viure molta pressió i en determinats moments... Vostè la va portar millor? No, jo crec que tots l'hem... I a cadascú en surt de maneres diferents. Crec que aquella legislatura per tots... ha passat factura, no?, d'alguna manera, però és cert, no?, a vegades sí que hi ha una part que la partitocràcia marca molt, però que hem d'aprendre, no?, entre totes també a poder fer més debats i a participar col·lectivament de les decisions, que a vegades, i jo crec que aquella legislatura va tenir molt d'això, la necessitat de precipitar decisions dificultava tota aquesta lògica que la CUP hem defensat sempre d'intentar fer els debats al màxim de pausats possibles. No vam ser capaços en molts moments i amb el màxim de participació possible. Senyora Reguant, moltes gràcies per haver vingut. Que vagi bé, si és que es pot dir així, la seva declaració dimarts que ve a Madrid. Moltes gràcies. Gràcies també a vostès per haver-nos vist i esperem si els volen fer arribar els seus comentaris al peu de la finestra on han seguit aquesta entrevista en directe a l'Ara, quan és 3:15 de la tarda del dijous 20 de febrer del 2020. Fins una pròxima ocasió.